Seguint en la línia de reduir l'endeutament, el ple municipal de Tortosa ha aprovat dues propostes per tal de continuar rebaixant el deute de la ciutat. En primer lloc, una modificació pressupostària mitjançant la qual l'Ajuntament farà una aportació de 565.000 euros a GUMSA, deixant així la societat municipal sense deute i liquidant-la posteriorment. També l'autorització d'un préstec d'1,5 milions d'euros a GESAT per a procedir al pagament únic de la construcció de l'edifici del servei d'hemodiàlisi de l'Hospital de la Santa Creu de Jesús, fet que suposa una reducció de 422.000 euros en el deute previst inicialment. D'aquesta manera, el consistori rebaixarà gairebé 1 milió d'euros amb aquestes accions i, sumades a les anteriors, haurà amortitzat 7,1 milions d'euros a finals d'any. Sumades les dues coses, estem parlant de que reduïm pràcticament 1 milió d'euros en aquestes dues operacions que hem aprovat este matí. A final d'any haurem reduït 7,1 milions d'euros l'endeutament enguany només a l'any 22, 21.